per si ens havíeu trobat a faltar, aquí estan els vostres creadors de contingut preferits. Estem a Fetges, un poblet petit de França. Hem vingut, bueno, després farem les presentacions una mica. Hem vingut a fer viatge relax, del chill, detox. I res, la intenció és anar gravant coses així petites perquè no es faci gaire llarg el vídeo. Estarem aquí 4 dies, 3 nits, i res, ja us anirem ensenyant cosetes. Són les 7 de la tarda, fa una hora que hem arribat aquí i ja ens hem instal·lat i anem a fer una volta pel poble. Apa! No. Són xules les... No, a mi això ja em fa por. Tengo miedo. Fa iu-iu, Està guapa la porta, bro. Doncs, gent, com ja heu vist, hem vingut aquí uns dies d'escapada, de relax. Perdó, és que ja s'està produint una venda de droga que flipes. Per això, que com us ha explicat el Patxo, hem vingut aquí 4 dies d'escapada, però més aviat de relax, o sigui, no venim ni a fer rutes ni a fer res, només estar aquí tranquils uns dies. I res, hem anat a donar una volta, com heu vist, que allà teniu el poble. Que hem descobert que es diu Fetges, o sigui, s'escriu Fetges en francès, però en català es pronuncia Fetges. I bueno, és un poble de 100 habitants, no hi ha ningú. I res, i ara hem vingut aquí a l'església del poble, que fa una mica de iu-iu. I poca cosa, la veritat, vull dir, no sabem ni si és part del poble perquè just acaba aquí, al municipi. Però bueno, aquí hi ha l'església de Fetges i aquí al costat el cementiri, que també no és que inspiri molta confiança, saps? Però què en tenim? I res, i ara ja suposo que tornarem un altre cop cap al pis i us farem un house tour, clar que sí, que no l'heu vist. Bueno, doncs com bé us he dit, us farem una mica de house tour. Com podeu veure, aquest és el nostre carrer i per allà és la nostra porta d'entrada, per tant, acompanyeu-me. Hòstia, tu com m'ha tocat, cabron. Molt bé, doncs acompanyeu-me. Aquí tenim l'entrada, la porta. Passeu, passeu. No sigueu vergonyosos. Benvingut. Passeu, cabró. Només arribar aquí a l'esquerra. Aquí, a veure, fot un xino, tio. Paga un mirall. Aquí a l'esquerra tenim el nostre lavabo. Molt petit, però bé, està bé. Vull dir, funcional. I aquí una dutxa... La dutxa a la qual amb xorrillos. Menys el Ferran i jo. Llavors, seguim. A veure, xino, però grava'm a mi, tio. M'estic seguint a mi. Tenim aquí el passadís que arriba al menjador. Hòstia, xino, graves molt malament, tio. Anava fatal aquest tio. M'estàs liant. Tenim... Que tenim una bona tele. Lo més maco, lo més... Que el més maco d'aquest pis són les vistes. Com t'agrada xupar càmera, tio? Són les vistes que tenim des d'aquí a casa. No, me crec. Això ja és passar-se. Ara. I llavors tenim aquí... Tenim una prenda menys. Silenci, que si no, no se m'escolta. Fia musiqueta després. No, però haig de parlar. Jo fia musiqueta. Però que l'estic explicant. Edito. Subtítols. Llavors, aquí tenim el primer dormitori rarillo, s'ha de dir, on... És el millor dormitori. Com podeu veure hi ha una banyera
amb xurrillos, que vull dir espectacular, al mig del dormitori, amb un llit espectacular. Aquí dormirà el Patxo i el Xino. I seguim. I llavors aquí tenim la cuina, que és bueno, petita però funcional. Que aquí la podeu veure, la cuina. On el propietari ens ha regalat un vinito. Home, No sé què farem, però està fred almenys. I res, per últim, l'última habitació, que la tenim aquí, que bueno, un llit que està prou bé, no és és de matrimoni, quasi. No sí, una mica curt. Sí, és com un entremig, i aquest pufo de llit que crec que és on dormiré jo al final. Sí. I ja està. I... Però com li fica les vistes? I, bueno, fins aquí el house tour. I com hem dit al principi, aquest vlog és per relax i només és per ensenyar-vos una mica, així que ja em despedeixo. Ens veiem demà, que bueno, que serà el mateix vídeo, però que vull dir que aquí ja no gravaré més del dia d'avui. Per anar a fer-ne zoom! Així que fins demà. Vinga, bona nit. No sé què em plana. Què passa, xavales? Avui ens hem llevat aquí, a Fetges, i la idea d'avui és donar una volta pel poble del costat, el qual és un poble molt maco, aquí concretament, que es diu Montlluís. És una vila envoltada per una muralla fortificada. Aquesta vila està feta des de l'edat medieval i té una ciutadella, un casc antic, no sé, això m'ho acabo d'inventar, la veritat. I allà tenim el Patxo. Que, bueno, que al final... Todos tenemos historias. I res, i aquesta és una mica la idea d'avui, perquè ara mateix ja és tard, són les 12 i alguna cosa, i farem aquesta visitilla i ja veurem què fem a la tarda, que també hem d'anar a comprar. Nadie te habrá contado que a veces vivo inundado en decisiones tan vivas que beben del vervenir. Si a veces me disconformo y parezco vuestro invitado, nadie os habrá contado nada bueno de mí. Los que luchan sin gritar, ya los que se juegan la vida, ya los que creen que naufragar, cosa de 4 días, ya los que beben para olvidar, ya los que buscan compañía, ya los que saben sin pensar, ya los que se van a dormir sin pedir perdón. Habrá contado que a veces vivo inundado en decisiones tan vivas que beben del vervenir. Si a veces me disconformo y parezco vuestro invitado, nadie os habrá contado nada bueno de mí. Jugando con fuego al menos no te ahogas, bebiendo las gotas de otras copas, que nunca te acabarás, que nunca te acabarás. Si fuera como me has contado, me quedaría aquí a tu lado para saber qué es lo que ves, para saber qué es lo que ves. En esperar una moneda, En esperar una moneda, en navegar cuando hay tormenta, en navegar cuando hay tormenta, en abrigarte con matices las caricias que aún te quedan. Ya los que luchan sin gritar, ya los que se juegan la vida, ya los que creen que naufragar, cosa de 4 días, ya los que beben para olvidar, ya los que buscan compañía, ya los que saben sin pensar, ya los que se van a dormir sin pedir perdón. les daría el corazón. Pipa, explica! Instagram. No. Que estem aquí... Els que sabem saltar allò a dins i el Roger... Mira! Ei! Jo crec que no es pot pujar. Estem aquí
en turisme, perquè hem anat a l'Intermarché, que us deu sonar als Old School de Súria, i estem aquí a un tren, el tren groc, però és una estàtua, però bueno, estem molt amunt, per cert, Allà com podeu veure una estació d'esquí, que diria que és Font Romeu, i si no és Pirineus 2000, i aquí hi ha el Roger Sola, d'en Panxo. Hola gent, com estem? Com heu vist abans, ja hem anat a comprar, hem anat al pis, hem dinat, hem fet una mica de punching, i ara per baixar-ho tot, perquè és tard, anem tard avui, són ja quasi són les 7, literalment, i hem decidit venir aquí al costat del poble, de Fatgers, que estem literalment entre Fatgers i on hem comprat, aquí al mig, que hi ha aquest bosc, més ben conegut com el Petit Canadà, perquè, bueno, com podeu veure és un bosc amb arbres similars als que hi ha a Canadà, i res, hem decidit fer una ruteta per baixar tot el menjar, que serà una ruta d'uns 3 quilòmetres i mig, 4, i del chill per estar aquí una mica estirar les cames i res, i quasi bé això ja és l'últim que farem avui, per tant us deixarem uns planos de la rutilla i ens veiem demà, suposo. Vinga, adeu, fins demà. I know sleep is friends with death, but maybe I should get some rest, 'cause I've been out here working all damn day. Blueberries and butterflies, the pretty things that greet my eyes when you call and I say I'm on my way. You and me belong together like cold iced tea and warm weather, where we lay out late underneath the pines, and we still have fun when the sun won't shine. You and me belong together all the time. La caïda de Héctor és. Es diu la caïda de Héctor. Yahweh! Wine and homemade drinks, we throw a cheers, the world sing. Yahweh, por favor, idiota. We know that we don't got much, but then again it's just enough to always find a way for a good time. You and me belong together like cold iced tea and warm weather, where we lay out late underneath the pines, and we still have fun when the sun won't shine. You and me belong together. This love is all we need. Oh, we've got so much. You and me, oh, you and me belong together like cold iced tea and warm weather, where we lay out late underneath the pines, and we still have fun when the sun won't shine. You and me belong together all the time. Goes on and on and on. Goes on and on and on. Goes on and on and on. Bueno, gent, bon dia o bona tarda, ja no sé què dir-vos, perquè ara mateix, més o menys, estem al dia següent de l'anterior clip i en realitat han passat unes 24 hores des de l'últim que vaig gravar, ja que en realitat vam acabar d'arribar, vam fer la ruteta aquesta caminant, vam arribar fins al pis, ens vam fer el sopar, i entre que ens vam fer el sopar, vam estar allà dutxant-nos, que ens vam banyar a la banyera, aquella de l'habitació. Vam estar tota la nit fent jocs, parlant i tot això, i se'ns va allargar la nit i res. Vam anar a dormir tard, avui ens hem llevat tard, hem dinat tard i hem fet bastant punching, la veritat. Vull dir que no hem fet res d'interessant. Com ja us vaig dir, aquesta sortida era com més de relax, sense intenció de visitar moltes coses ni res, per desconnectar, bàsicament, abans d'entrar a la rutina. I res, ara sí que hem sortit un rato perquè no aguantàvem més allà tots junts. I res, des
des del poble de Fetges, on estàvem, el Xinito, l'Albert i jo, doncs ens hem ficat ara a caminar i anirem fins a Sautó, que és el poble d'aquí al costat, que és... Bueno, Fetges és part del territori de Sautó, i res, estem aquí... Doncs no sé per quan estem, la veritat, però... Direcció Sautó. Allà tenim aquells dos tontos, allà al davant. I direu, on estan el Patxo i el Pifa? Doncs bueno, ells anaven equipats per córrer, la veritat, i s'han anat a fer el mateix que nosaltres, una mica més, però corrent. O sigui que ja han marxat, vull dir que ja no els veurem pas. I això, com que avui tampoc crec que fem gaire cosa més, a part de la caminada aquesta que estem fent ara, que és chill, ja t'ho dic jo, potser us gravo, jo què sé, com sopem una mica al pis avui, i poca cosa més, la veritat. Suposo que també, bueno, ara us ficaré uns quants planos d'aquesta caminada, que bueno, tampoc té res d'especial, la veritat, però té bones vistes, i res, pues això, ens veiem per a l'hora de sopar. A veure si us agrada la passejada aquesta que fem més improvisada, que jo què sé, però bueno. Vinga, voleu dir alguna cosa? Què? No, Déu, no, hola, no? Hola, bon dia. Bon dia. Mira, pues ara que ho ha dit el Xino, allò és el tren groc, que és una cosa bastant famosa de per aquí. En plan, no sé exactament per què, la veritat. Que deu fer ruta per les muntanyes. Suposo. Deu ser un tren que fa bastanta rutilla per muntanyes i tot aquest tros, perquè estem bastant en la nada, no hi ha gaire transport públic, per tant deu ser de lo poc que hi ha. I això. I res, ara sí, unes quantes clips de seqüència d'aquesta caminada i ens veiem per sopar. Vinga. Bon profit. Bon profit. ¿Quién te dijo que en un futuro podemos ser amigos? Y hacer como que no viví nada contigo, yeah. Desde ya te digo, pa' eso no cuentes conmigo, mami. ¿Quién putas te dijo que estaré bien si te veo por ahí con otro? Haciendo cosas que solo eran de nosotros, yeah. Es todo o nada contigo, no cuentes conmigo. Lo siento, pero baby, me mandaron a este mundo pa' quererte, no pa' ver cómo con otro te diviertes, yeah. Lo de nosotros es a muerte, si no suerte. Lo siento, pero baby, me mandaron a este mundo pa' quererte, no pa' ver cómo con otro te diviertes, yeah. Lo de nosotros es a muerte, si no suerte, yeah. Tú vas por ahí dándote besos con todos, yo guardé mi boquita solo pa' ti. Y además de ser mandona, te molesta que yo salga de fiesta y haga lo mismo que tú por ahí. Baby, no me interesa lo que quieres de mí, tú solo me buscas lo que... No, està molt guapo, aquest poble. Albert? Sí, no. Puntuació? Bro. Mira el darrere teu, cabron. Hola. No, però mira la casa, xaval. Veu que sou plon, nen. No, està molt guapo, aquest poble. És molt raro, està ergonòmicament molt raro, Sí, per conduir com el puto poble. Sí, hi havia un cotxe allà que li ha costat molt sortir. Però, no, els carrers estan guapos, és el que diu el Xino, sembla per fer paintball aquí, El Call of Duty. Sí, típic joc de pum-pum. Piu-piu. Oh! Que guapo! Mireu. Està xulo, No, Albert, ha vist dues persones i diu que era un bar. No, cementiri. No, però molt xulo, A veure si ens podem apropar cap allà i que hem de donar una volta pel poble. Aquest banc sí que ha sigut de fer trapelleries. Està una mica destruït. Ve casetes, Bro! Han set molt barates. Bro, què és això, tio? Va locura. Volverá pidiendo que te vuelva a besar,
esa muerte, sino suerte. Lo siento, pero baby, me mandaron a este mundo pa' quererte, no pa' ver cómo con otros te diviertes. Yeah. Lo de nosotros es a muerte, sino suerte. Yeah. No heu anat a Saltó, no, doncs? Sí, hem arribat, però no hem entrat dins. Molt maco. Seguim a l'Strava, donem agudos. A veure, explica una mica la ruta que heu fet. No te la sabria explicar. Bueno, Hem anat una mica a Saltó, hem pujat cap aquí dalt. És un poble que és la Llaguna. Sí. De la Llaguna volíem baixar a Montlouis, però al final hem acabat anant al Petit Canadà i al Petit Canadà a Montlouis. Sí. I a Montlouis aquí. molt bé. 11 quilòmetres. Ara dutxeu-vos, guarros? Sí, sí. Ara, de moment, a baixar pulsacions. Com us he promès abans, us gravo una mica el que fem per sopar. I bueno, ja estem aquí, mira, l'Albert s'ha fotut aquí un banquet de frankfurts amb bacon, maionès espectacular, ja s'ha fotut tot. I tindreu molt de panxa? Bueno, jo i en Nil tenim lasanya amb una mica de pa Bimbo, així per baixar. Llavors, patatetes per tots. El Pifa s'ha fotut aquí 3 hamburgueses de locos. I el Xino té unes llenties de no sé què. I què més? Xino, què més tens? No. Ah, això ja està? Bueno, pa. Ah, vale. Amb pa. Vale. I això, ara ja soparem. Suposo que estarem un rato més xerrant, poder jugar en algun joc de taula o alguna cosa. I anirem a dormir. Per tant, ja em despedeixo del vlog d'avui. Bueno, el vlog d'avui, el dia d'avui, en general. I ens veiem demà ja per marxar. Així que, vinga. Bona nit. Ara sí, xavales, ja ens hem llevat. Són les 10:41. Hem de marxar del pis. Hem estat tot el matí, doncs, bueno, hem esmorzat, hem fregat, hem rentat, hem plegat, hem tot. Ja estem aquí a punt. Pifarrer, Patxugues, l'Albert, el Ferran està al lavabo. Ja ho hem deixat tot net, com podeu comprovar. I res, fins aquí aquesta sortida de relax de 3 dies i mig, bueno, 3 nits fora. I res, ens veiem en un altre vlog, o poder no, qui sap, perquè aquesta gent no vol que gravi a més vlogs. I res, em despedeixo. Vinga, adeu. Voleu dir alguna cosa? I recordar. Todos. Sabeu-vos historia. Comença un dia nou a sobre les teulades, veient com balla la foscor amb la matinada. La teva pell brillant com una estrella errant, jo vull quedar-me a viure entre les teves mans. Un crit a l'univers i se trenca la veu, el nostre amor té tant valor que no té preu. Brindem per les persones que han deixat petjada, pel dia que ens va portar molt la nostra mare. I és igual que costi tant, no hi ha res gratis, però estem aquí, tu al meu costat, enamorant-me d'aquesta vida que estem vivint. I és igual, estem de guais, que sembla un somni, però està passant. L'angoixa marxa i mira de lluny, però no m'espanta si estic